Hola, sóc la Maria Amorós. Bé, porto ja un mes aquí a Austràlia i la veritat no podria estar més contenta. No sé si exactament és això el que imaginava quan vaig marxar en el meu cap, però la veritat que estic supercontenta i m'estic trobant amb gent maquíssima. Tot és superguai. Estic tenint l'oportunitat d'anar a veure i visitar moltes coses. I en general tot superbé. La uni també vaig començar la setmana passada i tot i ser bastant més, o sigui, bastant similar a Espanya, noto que és bastant diferent a nivell organitzatiu i tot, són bastant més eficients. I bé, l'únic que sí que potser trobo més a faltar és el fet aquest de sortir de classe i conèixer la gent de la teva classe i anar al bar a fer unes birres, a esmorzar, el que sigui, a xerrar. I aquí, vull dir, tothom surt de classe i cadascú cap a casa seva sense parlar amb ningú. Això sí que potser és el que més trobo a faltar, tot i que la gent és molt simpàtica i tothom et vindrà a parlar i tothom tindrà una conversa agradable amb tu, ningú farà aquest pas de, ai, anem a prendre alguna cosa, o això. Això potser és l'únic que trobo a faltar. Però bé, estic coneixent igualment a moltíssima gent a altres llocs que no siguin a classe i fem cada dia plans, fem cada dia coses i estic molt contenta, la veritat. Sí.